Hola a tothom, segon diumenge consecutiu fem-vos un petit repàs setmanal de les notícies. Aviso que és diumenge al matí perquè si escolteu això en un altre moment i està desactualitzat, doncs nois, em sap molt de greu. Però és que l'actualitat va a un ritme realment que, bueno, doncs això, de la nit al dia poden haver canviat moltes coses. Avui haurem de parlar de guerres. Malauradament, no m'agradaria, però ho hem de fer, de guerres de molts tipus i a molts llocs. I, evidentment, hem de començar parlant dels Estats Units. A mi, de veritat, que m'agradaria parlar menys dels Estats Units, però és que és ben bé que són la Pic Miquel de l'ordre internacional. O sigui, des que ha arribat aquest senyor, el seu president, no hi ha una altra manera de posar-ho, vull dir. Com us deia l'altre dia, som conscients que segurament és una maniobra de màrqueting, això de omplir les xarxes de titulars, però en qualsevol cas, mentre es duri, el cert és que tenen un impacte molt real, doncs, perquè cadascuna de les declaracions són, com a mínim, incendiàries. Llavors, comencem amb la primera guerra que ja vam comentar la setmana passada, que és la guerra comercial que continua escalant. Aquesta setmana Trump ha declarat la guerra comercial a tot el món amb una cosa que es diuen els arancels recíprocs, que el que ve a dir és que els Estats Units aplicarà els mateixos gravàmens als béns importats d'un determinat país que el país aplica a les importacions estatunidenques. O sigui, és literalment la paraula recíproc o, com diríem de tota la vida, l'ull per ull. Aquests arancels encara no estan en vigor, ha anunciat que potser entren en vigor l'1 d'abril, mentrestant, senzillament està donant 180 dies per pensar-s'ho o perquè s'arribin altres mesures per reconduir aquesta situació. Oblida al final el poder que té el seu país i les seves indústries respecte de moltes altres, no? Vull dir que la reciprocitat oblida que no hi ha una igualtat d'oportunitats o de condicions latents, a part de que els Estats Units són un país que exerceixen influència i que, segons les accions que continuïn tirant endavant, poden perdre aquesta influència, que en part és el que els fa forts. No són els únics arancels que ha anunciat. Aquesta setmana Trump també ha aplicat, aquests sí que els ha aplicat, els arancels del 25% als productes d'acer i alumini de tot el món. Això ja ho va fer més o menys durant el seu primer mandat, no va ser la mateixa quantia, però més o menys. Però em va concedir diverses exempcions, o sigui, després ho va com revertir, diguem-ne, no? Que és el que ara la gent espera que pugui passar també en aquest mandat. I això afecta especialment al Canadà, al Brasil i a Mèxic. Recordem que al Canadà i a Mèxic ja els va amenaçar amb arancels a tots els seus productes, però ho va ajornar durant un mes a veure què passa. Una cosa important, petit incís respecte de Canadà, en aquest cas, no sé si recordeu, perquè crec que no ho vam comentar la setmana passada, perquè ja és de fa temps, que Trump va amenaçar amb comprar Canadà, per dir-ho d'alguna manera, no? Que volia que fos un estat més dels Estats Units. Doncs la setmana passada sí que es va enganxar a Justin Trudeau en una reunió que era porta tancada, però que un micro es va quedar obert i es va sentir, que deia que l'amenaça de Trump que anava molt en sèrio, que no era una broma, vull dir, transmetent aquesta preocupació a persones rellevants del Canadà. Per tant, diguem-ne que Canadà s'està preparant per la guerra de veritat i l'altre només fot allà que anar firmant ordres amb un rotulador, en fi. I ara comencem a parlar de guerres en el sentit estricte de la paraula. Primer parlem de la invasió de Rússia a Ucraïna, perquè aquesta setmana i aquests dies ha estat clarament a l'ordre del dia. Després que Trump es passés tota la campanya dient que acabaria amb la guerra d'Ucraïna en 24 hores, finalment ha fet una trucada a Vladimir Putin per posar fil a l'agulla a unes possibles negociacions de pau. De fet, Trump va assegurar que aquestes negociacions començarien de manera imminent, però ja s'ha trobat amb els dos primers gerros d'aigua freda. Per una banda, el president rus, que sí que sembla que podria acceptar unes negociacions perquè, tal com les planteja Trump, estan molt a favor dels seus interessos, però de moment està descartant que la cosa sigui tan imminent, i per l'altra, en canvi, el seu homòleg ucraïnès, o sigui, Zelensky, sembla que no acceptarà cap acord que no inclogui, com a mínim, l'opinió dels ucraïnesos, no? Això ho diu pel fet que Trump justament ha trucat al Kremlin al primer lloc i, com us deia, sembla que pretén que l'acord passi sí o sí pels termes de Rússia, no? És a dir, sembla que la pau
que avança Trump passa, per exemple, perquè Ucraïna renuncia a Crimea o a les fronteres que tenia abans del 2014 i que renunciï a l'entrada a l'OTAN. Un extrem que Zelensky no està disposat a acceptar i ja s'hi ha posat i de fet ha advertit que no es reunirà amb el president rus fins que no hi hagi una posició conjunta amb Brussel·les i Washington sobre aquesta pau, no? com ha de ser per Ucraïna i un pacte o un pla que llavors es pugui portar a la taula de negociació. De fet, a la conferència de seguretat de Múnich que s'ha celebrat aquesta setmana, a finals d'aquesta setmana, Zelensky ha suggerit la creació d'un exèrcit europeu i Macron ha convocat tots els dirigents europeus aquest dilluns per abordar la situació. I és que l'escenari, tal com el planteja Trump, i que ja funciona pel Kremlin, la Unió Europea, o sigui, ni se l'ha vist ni se l'espera, es queda absolutament fora de les negociacions, però clar, Ucraïna és una cosa que a priori no pretén acceptar, segur que per diversos motius. Al final la guerra no deixa de passar en territori europeu. Sabeu que Ucraïna estava pendent també d'entrar a l'OTAN, però també a la Unió Europea, i entén que la Unió Europea en participi és una posició de força, mentre Trump sembla que estigui, com deia, comprant totes les tesis al Kremlin. Però aquesta pau que havia de ser imminent sembla que de moment no serà tan fàcil com qualsevol persona podia haver intuït al començament, però Trump no, perquè va a uns altres ritmes de comprensió. I si seguim parlant de guerres hem de parlar, evidentment, del que està passant a Palestina. L'alto al foc a Gaza sí que sembla en aquest cas que avança, però a marxes forçades, no forçadíssimes. I no cal ni dir que amb interrupcions no menors participades pel nostre protagonista, el president Donald Trump. De fet, dilluns aquesta setmana Hamas va anunciar que ajornaria l'últim alliberament d'hostatges previst per ahir dissabte de la primera fase de l'alto al foc. I deia que ho feia perquè Israel ha complert part dels seus acords, com per exemple retirar-se del nord de la franja quan tocava, ho va fer 5 dies més tard, i perquè tot i que es tracta d'un alto al foc, literalment alto al foc, Israel ha continuat atacant la franja mentrestant, a part d'altres regions com Cisjordània, per exemple. I Hamas també es queixa de la lentitud de l'entrada dels subministraments d'ajuda. Evidentment, aquí sota hi batega segurament el fet que Hamas ja no veu clares les garanties de l'acord d'alto al foc després que els Estats Units o Trump exposés aquell pla per expulsar els palestins de Gaza, que de fet és un pla que Trump ha reiterat, i que avui mateix un dels membres de l'administració de Trump està a Israel per acabar-ne de parlar, no?, del plan que tenen per Gaza, i sembla fins i tot que els Estats Units estiguin collant Egipte i Jordània perquè acceptin les persones hipotèticament desplaçades de Palestines que, segons Trump, no tindrien dret a tornar a casa seva perquè, per què no? Anem afegint més elements al combo que segur que tenen una increïble rebuda a la zona. Després d'aquest ajornament que va anunciar Hamas, Trump, des de la Casa Blanca, va fer saltar una mica l'alto el foc pels aires perquè va dir que, jo crec que si els hostatges no són alliberats abans de dissabte a les 12, així per posar una hora, ho cancel·laria tot i que s'obrin les portes de l'infern, va dir. A lo qual moltes persones de la franja de Gaza van dir quin infern, no? Si això no és ja l'infern què és? No cal ni dir que Israel no l'ha corregit en cap cas, sinó que el primer ministre Benjamin Netanyahu va reproduir la mateixa amenaça, no? Que si no s'alliberaven els hostatges, l'exèrcit tornaria a lluitar fins que Hamas fos derrotat definitivament, en aquest cas com a eufemisme d'aplicar el pla que Donald Trump ha acordat una mica per tothom. De totes maneres, semblava que la cosa a última hora de la setmana revertia perquè Hamas va anunciar que procediria a alliberar els hostatges tal com estava previst, cosa que efectivament va passar ahir, i Israel, com per la seva contrapartida, va alliberar gairebé 370 presos palestins. Hamas, evidentment, va aprofitar el focus per alertar que cal seguir els requisits de l'acord de l'alto al foc. La qüestió que preocupa no només a Hamas, sinó a tothom, també a persones d'Israel, és si hi ha una voluntat real per part d'aquest país de continuar amb la segona part de l'alto al foc. Reprenent també la idea de la guerra contra l'Estat que està portant a terme
Donald Trump, en aquest cas, a través d'Elon Musk, a qui aquesta setmana ha convidat al despatx Oval per signar una ordre que li donava més poders per fer el que està fent, que en definitiva és una purga de funcionariat. Trump ha deixat per escrit que les agències federals hauran de rebre l'aprovació d'aquest departament de Musk per contractar més treballadors i exigeix als alts càrrecs d'aquestes agències col·laborar en les retallades de la plantilla. Tot i així, és important saber que la justícia continua tenint poder de control sobre aquesta feina de Musk, que ja hi ha alguns casos judicialitzats que vam comentar la setmana passada i que els temes relacionats amb la despesa del pressupost, amb la contractació, etc., també estan vinculats pel que digui el Congrés, que en aquest cas Elon Musk s'està passant pel forro de... En fi, ja us podeu imaginar d'on. En tot cas, per mi el més interessant d'aquest episodi és l'escenificació, no? O sigui, Musk va anar al despatx del president dels Estats Units, allà a la Casa Blanca, literalment com si fos casa seva. Va portar el seu fill X, no sé què, aquest pobre nen que té aquest nom tan raro, aquí a les espatlles, una cosa que ja va fer també quan va anar al Congrés, que és una mica la seva manera de dir, això és casa meva, vinc amb el nen, no passa res. Un nen que, per altra banda, i de manera per mi bastant impactant, es dirigia a Trump dient-li: tu no ets el president, te n'has d'anar. És que a mi m'impacta bastant perquè, evidentment, un nen d'aquesta edat, no sé quina edat tenia, però és molt petit, no té capacitat de raonar aquestes coses, per tant, és definitivament una cosa que sent a casa, no? Una escenificació que no sé ben bé què es pretenia des de la Casa Blanca, però que va quedar ben bé com una persona servil als interessos de Musk. De tota manera, totes aquestes guerres s'emmarquen en una guerra de fons que és cultural, no? Del conservadorisme més extrem, en aquest cas extrema dreta, arrasant tot el que el progressisme a nivell cultural havia més o menys anat tirant endavant, i això va quedar perfectament plasmat durant la Super Bowl, que va ser aquesta setmana, sí, no sé, el dimarts, alguna cosa així, i que va ser el millor exemple d'aquesta polarització creixent als Estats Units i de com el pèndol canvia d'una banda a l'altra. I és que mentre s'aplaudia el president quan sortia en pantalla, perquè el president hi va assistir, es veu que és una cosa que fa temps que no es feia, però Trump hi va assistir, s'escridassava Taylor Swift quan sortia en pantalla. Fins i tot a propi xoc d'ella mateixa, que es preguntava què està passant, no? Perquè realment Taylor Swift, sent probablement la persona més estimada dels Estats Units i del món, no està acostumada a que li passi això, no? Recordem que Taylor Swift està absolutament assenyalada per Trump per haver-s'hi posicionat en contra, perquè la influència que té Taylor Swift és clarament rellevant. De fet, els artistes que es van passejar per l'escenari van fer més d'una referència molt subtil, però com a parlar de llibertat, no? Una mica. Però també mostra la idea aquesta del problema de fons, no? Que és que els demòcrates han aconseguit representar molt bé unes elits que no s'assemblen gens, no? En aquest cas, l'Amèrica real, entre cometes, que ha anat a veure el partit. Evidentment amb algunes excepcions, com el Jimmy Jam de turno, que va saltar durant l'actuació de Kendrick Lamar amb una bandera de Palestina, amb gas escrit a sobre i escrit també Sudan, una altra bandera del Sudan. El problema d'aquesta guerra cultural és que s'està expandint a tot el món, no? De fet, no s'origina necessàriament als Estats Units, però sí que té ara mateix, que ja hi ha trama a l'administració, un efecte contagi evident. I en aquest sentit, aquesta setmana hem vist com Londres començava a mostrar imatges de deportacions d'immigrants i incrementava les batudes en salons de manicura, en restaurants, en botigues, etc. De fet, les dades d'aquest gener de persones detingudes i per deportar suposen un increment del 73% en relació amb les del gener del 2024, quan, per cert, encara governaven els conservadors, els Tories, ara ho fan els laboristes. Aquesta estratègia comunicativa intenta contrarrestar el previsible augment de popularitat del Partit Reformista, que és l'extrema dreta del Regne Unit, que lidera un tio que es diu Nigel Farage, o com es pronunciï el seu nom,
i que és veritat que la setmana passada en unes enquestes va superar per primera vegada tant els laboristes com els conservadors en intenció de vot, cosa que clarament és preocupant, no m'enganxareu a mi dient el contrari mai, però comprar la seva agenda no és combatre l'auge de l'extrema dreta, sinó convertir-se en ella. I aquesta frase, mira, us faré un tall perquè us la guardeu i us la poseu allò pint a dalt a la vostra galeria de fotos, perquè se l'hauria de gravar tothom a foc. I de fet una mica en aquesta línia, parlant de deportacions, justament aquesta setmana l'Estat ha regularitzat de forma excepcional i temporal 26.000 immigrants afectats per la DANA. L'objectiu d'aprovar aquesta mesura és que les persones en situació administrativa irregular que s'han vist afectades per la DANA puguin accedir a les ajudes, perquè d'entre d'altres coses necessites un DNI o un NIE. En qualsevol cas és una autorització que tindrà vigència d'un any i que en qualsevol cas evidentment donarà dret a reproduir-la, però el més important d'això és recordar la idea que les persones no són il·legals, sinó que tenen una situació administrativa irregular que és fàcilment revertible si l'administració la converteix en regular, com passa en aquest cas ràpidament. Però tornem a les guerres, en aquest cas la guerra cultural i molt més nostrada, que és la continuació del judici contra Rubiales pel petó no consentit a Jenni Hermoso. Rubiales ha admès quan ha anat a declarar aquesta setmana que es va equivocar, però considera que no es tracta d'una agressió i que en tot cas no hi va haver coaccions a la jugadora Jenni Hermoso. Rubiales ha declarat que li va demanar permís a Hermoso per fer-li un besito, que podrien ser moltes coses, no? Podria ser un petó a la galta. De fet, ho ha com justificat aportant un pèrit que llegia els llavis d'un vídeo, però en cap moment es veia la reacció de Jenni Hermoso i la comparació només s'ha fet amb un vídeo. En qualsevol cas, ha justificat la seva acció dient que per ell aquesta acció de fer un petó a la boca no té cap connotació sexual i que de fet ho fa en moments de celebració com a les seves filles per Cap d'Any o quan aproven totes les assignatures. Obvia la part més important, que és que el que ha de mediar és el consentiment. O sigui, si les teves filles consenteixen que els facis un petó a la boca per Cap d'Any, doncs fes el que vulguis. La qüestió és si Jenni Hermoso va consentir o no que tu li fessis aquest petó. És a dir, el que tu percebis que és aquest petó o no, tant li fot, honestament. És així, val? L'important és com ho percep ella. També han declarat aquesta setmana els 3 altres acusats, que han negat haver exercit cap tipus de pressió, i, casualment o no, aquesta setmana ha sorgit una polèmica per unes imatges en què sembla que Mapi León, jugadora del Barça femení, toca les parts íntimes a Daniela Caracas, que és una jugadora de l'Espanyol, durant un partit. Daniela Caracas no s'ha pronunciat. El Barça diu que li va tocar la cama i que li va dir què te passa, perquè hi ha unes imatges on algú sembla insinuar que diu tienes pitxa. En qualsevol cas, l'Espanyol diu que es tracta d'una acció inacceptable i que s'ha de denunciar. Això és el que ha passat, diguem-ne, això són més o menys els fets. L'important aquí és que hi ha gent ara comparant-ho, no? Si Rubiales va a judici, per què Mapi León no? Més enllà de si hi ha una agressió o no, que s'haurà de veure, són situacions que no són comparables perquè no hi ha una relació d'abús de poder, o sigui, aquí ningú és el cap de ningú, és una relació entre iguals mentre juguen un partit de futbol i que les dues són dones. Llavors, si no pots veure la diferència, doncs allà tu, però és diferent. I ja per anar tancant, perquè si no parlaríem de moltíssimes més coses, però sí que en termes de guerra absolutament nostrada és la que s'ha produït aquesta setmana i ja fa temps que es van produint múltiples en el si del govern espanyol pel xoc entre Sumar i el PSOE per la tributació del salari mínim. Com sabeu, el govern espanyol ha aprovat aquesta setmana l'augment del salari mínim interprofessional. L'augment és de 50 euros al mes en 14 pagues. Per tant, això fa que l'SMI quedi en 16.500 euros bruts a l'any aproximadament. Però l'anunci d'aquesta pujada del salari mínim interprofessional ha vingut amb una sorpresa incorporada i és que resulta que per primera vegada una part dels seus receptors hauran de tributar a Hisenda, cosa que fins ara estava exempta. I això per què està generant conflicte? Doncs perquè Sumar, que és qui ha impulsat la mesura, considera que l'SMI no hauria de tributar, mentre que el PSOE s'hi oposa i sosté que sí que ha de tributar.
la tributació o no de l'SMI és una d'aquelles coses que posa d'acord a partits que normalment sembla que estan als antípodes, no? I és que la gran majoria de partits al Congrés s'han mostrat en contra que els treballadors que cobren l'SMI hagin de pagar l'IRPF, però per motius diferents, no? Doncs, per exemple, els més conservadors és perquè, en general, la tributació no és que els sembli una idea excepcional, vull dir, no els agrada pagar impostos en general, i, per l'altra banda, perquè creuen que no hauria de ser aquestes persones, les que cobren el salari mínim interprofessional, les qui justament tinguin la càrrega d'haver de tributar. El PSOE, de fet, defensa que el que cal és impulsar una cultura fiscal, no? I canviar la narrativa aquesta de que pagar impostos és dolent, perquè és veritat que és una narrativa bastant generalitzada, cosa que em sembla bé, però és una cultura que és evident que caldria impulsar per tothom, i és veritat que aquella gent que té més ingressos normalment té recursos per esquivar algunes mesures tributàries, i no sempre sembla que estiguem fent gaires coses per evitar que això passi, però en canvi hem d'anar pels que menys tenen i pels que s'ha acordat que són els que tenen el salari mínim, que és mínim per alguna cosa, com per exemple que els costos de vida pugen, siguin ara els que hagin de suportar aquesta càrrega per impulsar uns serveis públics que després són per tothom. I això és tot, amics i amigues, per aquesta setmana. Han passat moltíssimes més coses, no dono l'abast, evidentment, jo intento fer un resum també per no fotre-us una turra increïble. De totes maneres, si hi ha alguna cosa que ha passat durant la setmana que no comento i us faria gràcia que comentés, doncs m'ho feu saber pels múltiples canals de comunicació que teniu amb mi. I això és tot. Moltes gràcies i fins la setmana vinent.